Que hem viscut uns anys molt convulsos, i especialment ells, els tècnics, i el reconeixement per ells. Sense ells el crepuscle no hagués encès ni una espelma. És a dir, si ells... El que diu la cançó crec que dona el panorama que tenim en aquest moment. Crec que estem en un col·lapse de la cultura en general. Però no d'idees. D'idees n'hi ha moltes, però de col·lapse crec que mos volen col·lapsar. I crec que... Diguéssim, més que fins i tot un desig, quasi te diria que un convenciment. Això no acabarà així. Un convenciment de que això no acabarà així. De que això no acabarà així. Que el show continuarà. I tant. L'espectacle, el crepuscle. Constatam que en el món, entre nosaltres, hi ha molta gent, el típic individu de BlackBerry, dossier en mà, Lacoste, i que me perdoni Lacoste, i gomina, molta gomina, que no en foten ni brot, no fan res, i s'omplen les butxaques, sovint a costa del contribuent. I aleshores Schubert, per 4 cèntims, va fer això. Ell, o ells, mai faran res. Per tant... Nostra pedagoga també de capçalera, de guàrdia... Curiosa. Curiós que sempre me diguis pedagoga i és l'únic que no som. És igual. Evidentment té que veure amb el cinema i és una cançó que ens parla de que probablement mos trobarem un poc més enllà. Aquells locos meravellosos que mos han acompanyat a una banda i a l'altra del micròfon. Per jo crec que experiències que t'enriqueixen i aquesta gent t'enriqueix. Jo crec que això és el que hem de celebrar. He tingut un vespre meravellós, però no ha estat aquest. Groucho Marx. Enginyosa la frase d'en Groucho. Nosaltres avui també tenim un vespre meravellós. I haurà estat aquest. És vera que han fet molt de camins aquí a la ràdio i també pels camins que se poden obrir ara a partir d'aquest moment i que cadascú viurà i que potser mos tornaran a retrobar. Segur. Un pare de les costes mos veurem. I aquesta família que has fet, que has fet i que has anat adoptant en tot aquest temps. Ja me'n vares adoptar ja fa un parell d'anys, crec que fa molt més que mos coneixeu. Se va dormir una vegada amb un Joan, Lluís, quan era petit. I vaig pensar que el que me passaria en el programa és el que passa en la salut, que la disfrutes mentre la tens i forma part de la quotidianitat i ho trobes el més normal del món. Han fet arribar l'essència dels forats negres que tenen entrada i sortida i que no mos preocupen que després hi ha llum. Missatge per... Vaig sentir, però jo estic convençuda que aviat sentirem un altre remor que serà que se tornen a encendre els Fet que no podem deixar d'agrair aquesta venguda cap aquí de tots els oients. Com també de donar les gràcies a tots els amics i institucions que el l'Obra Cultural Balear pel recolzament que han manifestat aquests dies de moltes maneres. També heu escrits al Facebook, a través de Twitter, en correus al mail del programa, a través de missatges de mòbil o de WhatsApp, en una paraula. Un recolzament que no fa més que pensar que el Crepuscle, aquest programa coral, han ses molt més estels del que ens pensàvem. Amics, companys, oients, gràcies per escoltar-nos, per acompanyar-nos i per ser-hi.